El pronòstic ben capçalat aquesta tarda per l'augment dels núvols que taparan el cel arreu, a totes les comarques. Encara alguna escletxa de sol, alguna clariana, però bàsicament tarda força nuvolada, amb temperatures, això sí, més altes que dies enrere, i al final del dia alguna pluja tímida, feble, cap a la banda del Pirineu de Lleida, cota de neu cap als 1.000 metres. Demà ens llevarem amb sol, alguna boira matinal cap al mig Segre, núvols prims que podran entrenyinar estones al cel, i el cel es mantindrà encara una mica núvol a punts del Pirineu, on a última hora del dia podria tornar a nevar de manera feble.